Salutacions, companys. Soc el Pep, EA3 Hotel Uniosca. Us explicaré una miqueta com estan fets aquests codeplug, val, que trobareu a la pàgina de Turcat. El primer que heu de fer quan descarregueu de la pàgina el vostre CPS i codeplug que necessiteu per la ràdio que feu anar, a la pàgina de Turcat es trobareu, per exemple, totes les ràdios, la Nitone, la Iluns, val? La Linco, el GD77, el PNGD77 i la Maldon. Eh, Dintre de Nitone trobareu totes les ràdios de Nitone. En aquest cas, la 578, la Pro i la Plus, la 868, el 878-1 i el 878-2. I l'AT68, que és aquest walkie nou que han tret ara a Nitone. No l'he pogut provar aquest Codeplug perquè no tinc aquesta ràdio. Les altres les tinc totes, però aquest nou no el tinc. No crec que el compri tampoc, val? Perquè jo ja tinc el 2 o l'1, tenia el 868, que no el tinc ja, però, i la Pro, que la tinc. I no crec que compri aquest, no ho crec, vaja. Està bé de preu, si no voleu GPS ni voleu res de tot això, doncs és una ràdio interessant i perquè més o menys es feu una idea, doncs és un BT01, que és la pantalla remota que van treure per l'emissora 578 Pro o Plus, doncs és la pantalla remota feta walkie, no és res més. Bé, eh, entrareu i ara jo obriré el del 878, que seria aquest. Es descarregueu el codeplug, el CPS de programació i el firmware. El primer que heu de fer és instal·lar el CPS de programació, que seria aquest. I heu d'instal·lar el CPS de programació. Una vegada instal·lat el CPS de programació, val, podeu obrir el codeplug amb el CPS. Si el firmware que teniu no és l'últim, que aquest és l'últim que porta lo dels satèl·lits, val? Lo de la búsqueda de satèl·lits i tot això, igual que porta OpenGD77, doncs l'instal·leu aquest firmware, val? Aquí tindreu el firmware, el CPS de programació, que de plug. Primer heu de començar per aquí, val? I llavors, una vegada ja tingueu obert el que és el CPS de programació, val? Aniríem a obrir el CPS, que seria aquest. Una vegada obert el CPS, anem a buscar el codeplug. I aquí, en aquesta carpeta que ens posa obrir, aquí, anem a buscar aquest codeplug. El tenim aquí dintre i el marquem i li diguem obrir. Ara ens obrirà el codeplug, ara ho veureu. Ja està obrint aquest codeplug. Sempre els codeplug, recordeu, heu de fer el mateix per tots. Anar i obrir el codeplug, val? Amb tots, més o menys, tots funcionen igual. I a Manitone és igual que obri aquest, que obri el de la 578, que obri. L'únic que canvia és el sistema de teclat, val? Perquè les tecles, a part del 878, 1 i 2 i el 868, els de més les tecles són diferents. Aquest nou que han tret, el teclat el té diferent i la 578 té més tecles que no pas el Walkie, que seria l'emissora. Però a l'hora de programar seria el mateix, idèntic. Veureu el mateix que aquest, és el bo que té Anitone. Per tots és igual. Bé, aquí com podeu veure tenim els canals que té aquest Codeplug. Hi ha alguns espais en blanc que he deixat perquè doncs pugueu vosaltres eh, agregar canals per sota, per sobre, com vulgueu, i posar-los a la zona. És important que quan agregueu canals, doncs els poseu dintre d'una zona o crear una zona nova, no? Heu de crear una zona nova. Teniu molt, a Nitone n'hi caben 4.000 de canals, val? En aquest cas, ara, deixant espais en blanc i tot,
Doncs en aquest Codeplug hi tindríem 679 canals, que no hi són, 679 canals, perquè veieu, hi ha molts espais en blanc. Però fixeu-vos bé si encara podeu. Podeu agafar i a partir d'aquí començar canals nous i agregar-los en zones. Les zones serien aquestes. Teniu repetidors analògics i Ecolink, tot en una zona. Tindríeu els directes de digital i analògic. Tindríeu la zona de Barcelona, la del Bages Penedès Garraf, la de Girona, la del Cerdanya, Andorra, Catalunya Nord, Lleida, Tarragona, DMR+, València, Balears, Hotspot i Mercaham. Bé, què hi tenim dintre de cada zona? Aquí hi tindríem els canals, val? Tots els repetidors analògics i els ecolinks, eh? Estarien aquí dintre. I us diu el número de canal on està posat aquest. Si jo vaig a buscar el R97 de Montserrat, doncs està el 390. Si me'n vaig a buscar l'Ecolink de Santa Helena, al Montseny està el 404. Eh? I us diria el número de canal on està. I aquí, si volguéssiu agregar un canal en aquesta zona, que digueu, oh, jo hi vull agregar un altre canal, dels que tinc aquí, puc agregar qualsevol canal. Si ara vull agregar el pas de la casa, doncs agafaria i el posaria aquí. I el posaria aquí dintre d'aquesta zona. I a la zona de repetidors analògics i Ecolink em sortiria aquest canal. D'acord? Són 250 canals per zona. Bé, dit això, ja veieu com està fet. Ara passem a lo que, als directes. Teniu els directes analògic, el propi igual que emissora us diu si el canal és analògic o digital, encara que jo he posat aquí una D. En el CQCQ són també aquests canals de crida quan es fan proves d'aquestes en directe. Són els dos canals aquests. Llavors hi ha els altres, que són, jo he posat una D perquè ja sapigueu. I el sota també és digital. Val? Els de més són analògics. Ja poso Anna també. Però anem a passar a la zona de el que serien els en DMR. DMR, com podeu veure, hi ha els 60, l'Eco, Lloro, Parrot, com li voleu dir. Jo li poso Eco perquè així ens abrevio molt a l'hora d'escriure i em permet posar més caràcters. Slot 1 i slot 2. Fixeu-vos que tots, Baix Llobregat està igual, 60, Eco, 214, slot 1 i slot 2, Pallejà està igual, Eco, 60, Eco, 214, slot 1 i slot 2. Bé, totes les zones les trobareu igual, tot està configurat igual. Val? Agafis la zona de Lleida, de Tarragona, de Catalunya Nord, d'Andorra, de Cerdanya, d'allà on sigui, estan totes les zones igual. Vaig obrir la zona de la Cerdanya, que és on n'hi ha menys, i ho veureu més bé. Mireu, slot 1 i slot 2, què vol dir? Que aquests dos, val, a Manitona, ja us faré un vídeo, és molt fàcil marcar el TG que vosaltres us vulgueu connectar, bé sigui per l'slot 1 o pel 2. Sense desconfigurar aquests, que serien els principals, i ja sabeu que pel 21460 els dimarts, dijous i dissabtes hi ha el net a les 7 de la tarda, doncs ja el poso i és el canal que, doncs, si crides, quasi és raro que algú no et contesti, no? Sempre hi ha algú a l'escolta del 21460. No tots els repetidors el tenen estàtic, molts els tenen, has de fer cop de PTT per connectar-t'hi, val? Els tenen sota demanda, que es diu. Llavors has de fotre un cop de PTT per entrar al 21460. Per exemple, el de Tarragona. Doncs el de Tarragona, si arribem a Tarragona, no escoltarem res pel 21460 si posem el 60. Per què? Perquè li has de fotre un cop de PTT. Al cap de 7-8 segons, 7 o 8 minuts es desconnectarà ell sol. I si no, doncs li fem un 4000. Bé, com us deia, tots els canals estan configurats igual, per lo tant, després ja us faré un vídeo de com amb l'Anitone podeu marcar qualsevol TG vosaltres. Què ens fa això? En primera, que a l'hora de veure un codeplug, fixeu-vos bé que aquí tenim el que seria tot països catalans, val? Inclou València, Balears, val? I la Catalunya Nord.
i ho matem tot amb 16 zones, perquè aquí hi ha la zona de l'APRS. En 16 zones ho tenim tot. Val? Això s'ha fet per abreviar, poder, perquè a vegades en els altres Codeplug els feia pues, per cada repetidor o DMO feia una zona. Clar, al final tenim 45 zones. D'aquesta manera, doncs, no se'ns fa tan feixuc, val? I si jo vaig al Bages, Penedès, Garraf, estic dintre d'aquesta zona, sé que agafaré i podré tindre tots aquests canals aquí dintre. I tinc el del Garraf, tinc l'Anoia, tinc el del Bages, i llavors també en aquesta zona hi ha agregat, com podeu veure, els repetidors analògics que podeu arribar dintre d'aquesta zona, inclús els directes, en aquesta mateixa zona. En els altres no ho he fet, en aquesta sí que ho he fet. Els altres no tenen, les altres zones no tenen aquests repetidors analògics ni res, eh? Si me'n vaig a Andorra, Andorra sí, val? A l'igual ara us ensenyaré. Com podeu veure, també hi ha els digitals i els analògics. Si me'n vaig a València, el mateix. Tinc els digitals, però també tinc tots els analògics. Per tant, quan escanejo, ho escanejo tot. Si me'n vaig a les Balears, a ses Illes, doncs idènticament igual. Eh? Tinc tot igual. Llavors tinc analògics i digitals. Si me'n vaig a la Catalunya Nord, doncs tinc només aquí només hi ha els digitals, eh? Bé, una vegada carregueu el Codeplug, és bo que ja teniu el Codeplug carregat, enxufeu el cable, enxufeu la ràdio, val? Amb la ràdio parada, quan connecteu el cable, engegueu, una vegada ja ho tingueu tot connectat, engegueu la ràdio, i una vegada vau engegar la ràdio, val? El primer que heu de fer en aquest Codeplug és fer això, canviar i posar la vostra ID. I en aquesta, doncs, posarem la nostra ID i una vegada tinguem la ID posada, val? Li direm OK. I ara ell què farà? Si jo me'n vaig a canals, ell aquí, veieu, ja l'ha canviat. Ja automàticament ha canviat. Jo ara he posat no ID, val? Així és com us sortirà a vosaltres. Fixeu-vos que l'ha canviat ràpid, al moment. Pim, pam, ja està canviada l'ID. Val, ja tenim ara el nostre Codeplug amb la nostra ID posada. I ara què farem? Ara és quan hem d'anar, ja tenim la ràdio engegada, amb el cable posat, anirem aquí dalt i ajustarem el port com. Val? Aquí ens sortirà el port, jo ara no la tinc connectada, però aquí ens sortiria el port com. Ara la connectaré un moment i així ens ho veureu. Com us deia abans, ara jo he connectat la ràdio perquè ho veieu. Veieu com ja em surt el port? El selecciono i li dic OK. Bé, ara la ràdio, jo ja tinc el port seleccionat, però resulta que la meva ràdio no té aquest firmware, no té el 3.04. Bé, m'he descarregat la carpeta d'Urcat i allà ja hi ha el firmware. Anem aquí, eines, actualitzar firmware, i ara veieu que ja surt el port i tot, li diguem obrir. Anem a buscar aquest firmware allà on vosaltres hàgiu guardat aquesta carpeta i en aquest cas aquí, jo ho tinc aquí, i aquí ens posa la carpeta de firmware, que ja la veu descarregada. Ja us surt el firmware, el que heu d'obrir. Veieu, aquest arxiu SPI és el que heu de seleccionar i dir-li obrir. Val? Ja el teniu obert, el teniu aquí dalt, com podeu veure, i el model també us surt. Veieu que us surt el model és el UV-2 en versió V-.00. Bé, ara només li heu d'escriure. Jo això no ho faré ara perquè el meu ja ho té i no li tornaré a reescriure. Només escriviu i carregarà el firmware, d'acord? Una vegada tingueu el firmware carregat, agafeu, pareu la ràdio, la torneu a engegar
Si li voleu fer un reset, feu un reset a la ràdio, ja deixem les instruccions perquè veieu com fer el reset i li feu un reset. Si no voleu fer el reset, jo a vegades no l'he fet i no passa res, però aconsellen fer-li un reset a la ràdio quan es canvia el firmware. Eh, una vegada hàgim fet aquest reset o no l'hàgim fet, tenim el codeplug obert i el que aniríem a fer és a gravar aquest codeplug a dintre la ràdio. Vindrem aquí dalt i ens dirà si volem transferir. Ja tenim el port seleccionat, ho tenim tot, li diguem que acceptar i en aquest cas tindreu que marcar la casella de Digital Contact List. Val? El primer cop, quan jo ara aquí li doni l'OK, ell gravarà, val? Ell automàticament el que farà és gravar la llista de contactes digitals perquè vosaltres veieu l'indicatiu en pantalla i, i de on te surt i us gravarà tot el codi plug dintre la ràdio. Això tardarà uns, depèn d'això, entre 14 i 15 minuts, d'acord? 16. Però per ahí va la cosa. Li doneu l'OK i començarà a escriure. En aquest cas, jo ara veureu que li vaig escriure a la ràdio, però no li gravaré la llista de contactes digitals, si no estaríem molta estona. Però si en canvi jo ara modifico un canal, modifico qualsevol cosa d'aquí a aquest codeplug, veureu que és molt ràpid. Mireu, veureu que va molt ràpid. Una vegada jo he carregat la llista de contactes digitals a la ràdio, si haig de fer alguna modificació a la ràdio, ja no li torno a carregar la llista de contactes digitals, sinó que faria el que veu vist ara. Només li carregaria, val? O sigui que quan jo ara, si fes una modificació, ja tenim la llista de contactes, ja tenim tot carregat a la ràdio, i ara és quan anem a mirar, per exemple, els missatges. D'acord? Aquí, com podeu veure, jo he posat aquests, però cada un pot posar el missatge que vulgueu. El meu telèfon, perquè si li voleu passar amb algú el telèfon, doncs li envieu un missatge amb el telèfon i ja no l'heu de, de passar per àudio, no? Faig cohesió directa, etc. No sé, jo he posat aquests. Vull dir, després cada un, això al seu gust, eh? És igual que el tema de la FM. Poso aquestes freqüències, després cada un que es posi el que més li agradi a ell. Ara bé, quan jo dic, hòstia, jo aquí resulta que a la meva zona tinc en directe, anem aquí en directes, i dius, hòstia, jo és que a la meva zona fan servir, no ho sé, el 145, 212, 50. I és a la zona de Barcelona, per dir, eh? Això ara m'ho invento. Fixeu-vos, ara crearem un canal 145 punt 212.50 baix, és el mateix, si ves desplaçament de repetidor li posaria 145.212.50 i ara aquest li dic que és analògic. La part digital ja me la para del codeplug. Si portés subtons, li posaria subtons aquí i si no em porta, doncs res. No? En aquest cas, creem un canal en directe ara per d'això. Banda ampla o estreta, posarem ample i bé, ja tenim un canal creat. Li donem a l'OK i ja hem creat un canal.
Però si ara jo vaig a la ràdio i li carrego una vegada i he agregat aquest canal, li carrego, a la ràdio no em sortirà. Aquest canal l'haig de posar a algun lloc. Llavors és quan jo haig de vindre aquí. El puc posar directament aquí a canals en directe, val? Aniria a buscar el 416, baixo a baix i vaig a buscar aquest 416 i ha de sortir aquest canal. Mireu-lo, aquí està. I l'agrego. Li dono l'OK aquí baix i ara aquest canal a mi em sortirà a la zona de directes. Si no, creo una zona nova i li poso Barcelona directes o el que més vulgueu vosaltres. Vaig a buscar aquest canal igualment i ara el tindré en dos llocs, aquest canal. El puc tindre tranquil·lament en dos llocs o el puc tindre a totes les zones que hi ha aquí, eh? I vaig a buscar aquest 416. Aquí el tinc, l'agrego aquí. Ara ja he creat un canal i creat una zona. Ara sí que em sortirà en el Walkie. I aquest canal que he creat em sortirà a Barcelona Directes i em sortirà a Directes, digital i analògic. El tinc als dos llocs. Val? Això és per si voleu crear canals. Si la llista de contactes digitals no la voleu modificar, no voleu... Ara anem per 271.000, aquí jo tindria que vindre aquí de 260 a 280.000, obriria aquí la llista de contactes digitals, i si no la voleu descarregar o no d'això, i amb un llapis i paper es veu apuntat l'ID del corresponsal i de bon test, el podeu afegir vosaltres mateixos. Val? Se'n aneu aquí baix, on hi hagi un espai en blanc, eh? I l'agregueu vosaltres a la llista de contactes digitals. Jo ara vindria aquí i agafaria i li posaria de nom Pep, li posaria la ID d'aquest corresponsal, li posaria la seva localitat, val? El seu indicatiu, la província i li posaria el seu país. Val? Bé, ja tinc el contacte agregat, sense tindre que descarregar una nova llista o el que sigui, perquè resulta que, hosti, ha sortit nou fa poc i d'això, i només us surt un contacte, doncs, per no canviar la llista, doncs mira, l'agregueu vosaltres i ja està. Això seria la llista de contactes. Bé, ja heu vist més o menys com podeu agregar un canal, com podeu canviar. Si voleu, per exemple, no sé, ara imagineu-vos que un company de València o de ses Illes descarrega, el més lògic, igual que jo he posat Barcelona aquí, però ara és un company de Girona i vol tindre les zones més a prop de quan ell obre, no? Doncs és tan fàcil doncs, com agafar i dir, callo, enganxo, i ara dic que Barcelona també tallo, l'enganxo aquí baix, i ara passaríem Girona, per dir alguna cosa, pot ser Tarragona, o pot ser València, o pot ser... Eh? Això vosaltres mateixos. I simplement faig això. Ja tinc... Jo sóc de Girona, per dir alguna cosa, doncs ja tinc les zones de Girona, junt amb els canals analògics i directes aquí dalt. I ara agafaria i agafaria aquí, tallaria una altra vegada, val? Aquí agafaria, tallaria i ja m'he mogut les zones. Què faria ara? És gravar-ho a la ràdio. I per gravar-ho a la ràdio, jo ara en aquest cas no ho faré, ja heu vist que és molt ràpid, perquè ara jo això ho tindré que deixar tal com estava. Veniu aquí i ja aquesta casella ja no la marqueu perquè ja la teniu marcada. Simplement veu agregat un canal, veu agregat una zona nova, veu canviat les zones de lloc, pam, 10 segons
codeplug usat al seu lloc, d'acord? És bastant fàcil i senzill. Veus, aquí en aquest cas jo ara no ho faré i, i d'això. Vull dir que sense cap tipus de problema ja ho veu vist que és molt fàcil, molt ràpid de moure les zones al vostre gust, perquè, clar, aquest Codeplug se'l pot descarregar una persona que sigui de ses illes i està aquí baix. Dirà, hòstia, és que estic aquí baix de tot, haig de passar totes les zones per d'això. Doncs ell mateix agafa i s'ho mou. Eh? Si és una persona de Barcelona, doncs dirà, bueno, mira, de conya, ho tinc directes i d'això, ja ho tinc aquí tot i d'això. Però cada un, que veieu que és molt ràpid fer això, eh? Vull dir, és superfàcil i senzill de moure les zones al vostre gust, eh? Clar, jo no ho puc fer a gust de tothom, no? Però que si és una persona que, per exemple, és de València, és més lògic que la zona de València la tingui més a prop, junt amb els seus canals, llavors ell tregui aquests repetidors que no farà res i aquesta zona la baixi a baix i ell ja a dintre ja té els analògics i els digitals aquí dintre. Per tant, la pujarà aquí dalt i li és més fàcil perquè el té més a prop, val? Això us ho dic per si us voleu moure zones o això, doncs que sapigueu que és molt fàcil, eh? Aquí tenim una llista de grups RX. La llista de grups RX us explico. Com podeu veure, aquí hi ha el 009, el 08, el 21417, el 25, el 43, el 60 i el 3 de regional, el 8 i el 9. Bé, què vol dir això? Que si jo ara me'n vaig en aquest canal, val? Me'n vaig faig servir el repetidor, no ho sé, del Tibidabo, per dir alguna cosa. Doncs aquí, en el 60, li marco llista cat BMM. Què ens passarà ara? Que tots aquells TGs que haveu vist, val? Si ara jo li dono l'OK aquí baix, això ja em queda gravat. I aquest canal, sense jo tindre que activar el promiscu, estarà a l'escolta de tots aquells TGs que heu vist allà dintre. I tindré, depèn de la programació que ara ho veurem, tindré uns segons per contestar sense tindre que jo fer res. O sigui que si ens surten pel TG 009, jo podré contestar automàticament amb aquella persona sense tindre que tocar res. Tinc 7 segons per contestar-li i apretar el PTT i no tindre que tocar ni marcar TG ni fer res, d'acord? Això seria el grup, si voleu activar o no, d'acord? Si voleu activar, doncs feu això, veniu aquí i a la llista de grups, doncs, li poseu això. Que no ho voleu? Doncs simplement a la llista de grups de recepció li poseu capa, eh? Jo us ho dic perquè si és que, aviam, és millor poder activar el promiscu, no? I, i així, entri el que entri, ho escoltareu. Doncs vinga, companys, més o menys, ara us explicaré els altres Codeplug, que estan fets iguals, i ja aquí ja deixaria l'explicació.